Amb Tomàs Mestre al capdavant, s'han presentat davant les portes de l'Ajuntament els 29 membres que composen la candidatura de Compromís, una coalició on destaquen el gran nombre de persones independents que s'han sumat a un projecte plural i compromès amb Alacant. El candidat de la coalició que formen el Bloc, Iniciativa i els Verds, Tomàs Mestre, ha assegurat que Compromís és l'altra alternativa. L'alternativa al bipartidisme en què ens hem instal·lat, on populars i socialistes sols pensen en com repartir-se les institucions oblidant-se les seues responsabilitats. En Compromís, la democràcia tornarà a l'Ajuntament. És el moment d'obrir les finestres i fer neteja a fons de les nostres institucions i recuperar-les per als ciutadans, ha dit. Nosaltres som la garantia de transparència. Nosaltres ja hem demostrat que tenim un projecte per a aquesta ciutat i per a governar-la. Nosaltres, amb el nostre treball, 4 anys a les Corts Valencianes, on hem fet una oposició ferma, una oposició clara a les polítiques devastadores del Partit Popular, on hem elegit en la veu dels que no poden aguantar i suportar per més temps aquestes polítiques per a uns quants i no per a tot el gran conjunt de la ciutadania. Per això nosaltres, el nostre compromís és el d'aportar la pluralitat, una veu clara, una veu diferent. La candidatura de Compromís està formada per persones que representen els diferents col·lectius de la ciutat. Mestre ha explicat que entre els 29 membres que l'acompanyen en la llista hi ha alacantins nascuts lluny, nous alacantins amb els que s'ha de comptar per a construir l'Alacant del futur. Però també trobem representants del món cívic, cultural i associatiu de la ciutat, o del món de l'educació i la cultura, a més també dels comerciants d'Alacant. Una candidatura que Mestre defineix com a plural, sèria, honesta i treballadora, i que es contraposa als de sempre, instal·lats en el poder que l'utilitzen per amagar les seues vergonyes i no per a treballar per als ciutadans, ha dit. El que realment li interessa a la ciutadania és l'atur que té aquesta ciutat, és el benestar social, és l'escola, i, si pot ser, l'escola pública i de qualitat. També un tercer hospital. M'agradaria que el Partit Popular es dedicara a reivindicar les infraestructures que a aquesta ciutat li fan falta, que fa tants anys que estan promeses i que no arriben. El candidat de la coalició que formen el Bloc, Iniciativa i els Verds ha defensat Compromís com l'alternativa que pot garantir la pluralitat a l'Ajuntament d'Alacant i ha explicat que es tracta d'un moviment en positiu, que es presenta des de la confiança que dona ser la tercera força municipal del País Valencià i no tenir ni un sol imputat en casos de corrupció. Per a Tomàs Mestre, Compromís té un model de futur per a Alacant, que passa per fer-la amable amb els ciutadans, però també competitiva i referent en projecció exterior, i per això ha dit cal compromís, treball i honestedat, que és el que ha assegurat que pot prometre com a candidat a l'Ajuntament d'Alacant.